Difícil, eh? Jo no sóc gaire de tecnologies. Ja, ja, ja. Això no ho mireu. Em dic Alfons Collado, tinc 80 anys, vaig néixer a Port Arenosa, un poblet de Castelló, tocant a Terol. Em van portar a Catalunya als 4 anys. Pertanyo al grup d'ACO de Mollet, a la zona del Vallès Oriental. Vaig ser president del 2005 al 2009 i tresorer del moviment europeu del 2009 al 2013. Vaig arribar a l'ACO a través de la JOC, militant dels 16 anys fins als 24. I el meu referent en l'acció social va ser en Jaume Ribas, en el Centre Social La Florida d'Hospitalet. Als 33 anys iniciem el grup de Mollet amb uns iniciadors molt destacats, l'Ernestina Ròdenas i el Tano Casacuberta. Vam ser molt afortunats al tenir-los amb ells. Em dic Pilar Martínez Villo. Vaig néixer el 23 de febrer del 37, de 1937, al barri del Poble Sec. I vaig estar-hi 28 anys, fins que em vaig traslladar al barri de Gràcia, que és on encara visc. Quan s'ha... Doncs això. Tenia aquesta edat, 28 anys, quan vaig entrar a l'ACO. Per què hi vaig entrar? Perquè jo ja ho sabia ja, que la JOC era per joventut. I amb 28 anys la joventut no era tan explícita. Llavors vaig veure una amiga de la JOC, l'Angelina Sorroca, que se'n va anar a Sant Pere de Vilamajor per parlar a mossèn Cuspinera, perquè ella, clar, estava interessada. L'Angelina Sorroca tenia 4 o 5 anys més que jo i era, en certa manera... D'una forma força natural. Ja jo estava a la JOC, el Josep estava a la JOC, el Josep feia moltes vegades de cangur dels fills de la Carme Valls i el Josep Artigals, que estaven a l'ACO. Llavors, de tant en tant ens vèiem i anàvem algun dia, parlàvem amb ells. Llavors ens feia molta il·lusió el tipus de llar que ells tenien, oberta, senzilla. Per tant, quan ens vam casar, és el que volíem nosaltres. I quan ja feia un temps que estaven casats, com que anàvem tinguent contacte amb ells i amb altres matrimonis, per exemple, els Porret i els Carbonell, no me'n recordo exactament tots, però ens anàvem veient alguna vegada, anàvem, doncs, vam saber que el dia de la Mercè de l'any 60 es reunien i vam dir si ens volien a la reunió i ja va estar. Llavors, el que no coneixíem eren tots els altres gent que hi havia a la reunió i així va ser la incorporació nostra, d'una forma molt... molt senzilla, per necessitat, perquè tant el Josep com jo, com que estàvem a la JOC, necessitàvem continuar revisant la vida. Doncs això, d'aquí vam conèixer el Jordi García Clavel, que era vicari d'aquí a la parròquia. Va venir a sopar a casa, quan nosaltres érem pràcticament acabats de casar. La Gemma només tenia vora mig anyet i ens va convidar amb tot el grup que llavors ell coneixia, del Josep Artigal i de la Carme i el Miquel Joncadella i el Josep Comas i doncs tota una penya érem. I aleshores doncs vam anar amb ells a la Missa del Gall que va fer el Jaume Cuspinera allà a Sant Antoni de Vilamajor, perquè no feia massa que el senyor Madreu l'havia enviat cap allà, perquè aquí fotia nosa, bueno, algo així. A mi una de les coses que em va anar molt bé en l'ACO al principi va ser la revisió de vida. Home, clar. Em va ser el puntal més fort. I llavors hi havia amb el Clavell, amb el Jordi, doncs una de les coses
que em va afectar bastant va ser una espècie de conferència que va donar sobre el compromís temporal. I em va dir, ui, no et preocupis, jo presentaré algú que ja veuràs com trobaràs un grup que et anirà molt bé. I vaig passar a tenir contacte amb una noia que es deia Anna i em va començar a presentar noies, nenes, que eren nenes, d'un grup de joc que començava allà al Poblenou. D'això vam fer tot un camí cap a la Jo i quan em coneixia el Josep, que també era de la Jo, el meu marit, que vam començar amb grups de barri, a sortir, a fer excursions i ens vam casar i l'any 58 ens vam casar. I aleshores el Josep, que li agradava molt pensar-se les coses, doncs hi havia l'ACO i la UAC. I jo tenia clar que havia de ser l'ACO perquè havíem anat de la JOC a cuidar fills d'allí. Per mi ja era clar que era... que havia de ser... Ells ens anaven aconsellant i llavors vam començar a fer grups a la parròquia. Quan feia un temps que estàvem, vam decidir fer-ho per casa, cada un de casa. Llavors fèiem reunions, fèiem una revisió de vida, però arribàvem, com podíem, però arribàvem al final del que era el final de la revisió. Què deia Déu de cada fet? Va descobrir un Déu tan vivent que el vivia, el portava. Ella amb 18 anys i ell de 9. Però quan vam ser més grans, que ens vam casar, llavors vam entrar ja a l'ACO. Llavors ja vam ser un grup de l'ACO i ja érem gent més gran. Llavors aquí ens vam fer grups en Cornellà, també al Coblanc, a Barcelona i també a Poblenou. Vam fer diversos grups. Això va vindre també, la gent venia també de l'Obert Marixal, que va vindre de França i ens va ajudar moltíssim. El que ens enviava ell, això ens ajudava molt a tirar endavant. Les reunions ens ajudava molt a servir els altres, amb molt amor i molta caritat. I llavors, a partir d'aquí, és la meva, el que us puc explicar. Que el moviment, llavors jo, quan vaig poder ser més gran, vaig poder fer de treballadora familiar. Llavors em vaig dedicar a gent gran. Llavors el que vaig fer, i jo ja coneixia aquell Déu, fer-ho amb tanta estimació. A casa, fins aquí la feina. Si visqués ton pare, seria testimoni. No. De lo que et dic. Però i ell fora. Jo a dintre, però de fet, a veure, perquè com que totes érem joves, pues, ens ajudaven molt les mares. Ara parit aquesta, ara parit l'altra, ara anar cap aquí, ara cap allà. Vull dir, d'una manera, diferent manera, però bueno, ells, la cosa de sindicat i de... Perquè la cosa sindical, de la fet... La cosa sindical va ser... Va ser molt bèstia, molt bèstia. I saps què passa? Que aquí a casa ha sigut, jo què sé, ha sigut... Al principi del sindicalisme, de Sant Andreu i companyia, perquè... O sigui, quan vam començar el grup de sindicat d'allà de l'empresa on treballava al Santander, no l'hi havia treballat, el grup sindical, on vam començar? Aquí. Sí. No hauria sigut així, això segur. Que a més, visió de la cosa ha donat tota una visió molt més ampla. Una visió ampla. Sí, i tant. A part de la revisió de vida i tots els bons amics que hem tingut són els que ens han ajudat moltíssim, perquè això que et dic, que ens ajudàvem els uns als altres, quan vagis a casa de la filla, que miris, per exemple, bueno, fill d'ella, aquesta dirà, no sé en quin, l'operació devia ser, l'operació
una de les operacions que jo vaig tenir, no? Van tenir els tres nens, o dos, com a mínim, el Quico, perquè ens repartien les criatures. Dos aquí, un allà, perquè amb cinc no els podies enxufar amb una parella sola. Per això decidim que ara, per mi no s'assembla de res l'aco, que jo ara veig. Venia de la Joc, a la Joc vaig viure molt compromisos molt importants en el barri i els meus amics principals, eren gent ja de l'aco. I jo vaig dir, bueno, el principal, diguem, sentit de la meva vida, que estava lligada amb el que jo havia viscut a la Joc. Jo volia viure també com a adult, com a persona adulta, a l'ACO. L'ACO per mi, jo havia coneixia ja molta gent de l'ACO i veia el seu estil de vida, m'agradava, era gent molt responsable i vaig dir, jo també vull seguir aquell camí. ACO ha representat per mi un estil, i per la meva família, un estil de viure la fe i l'Evangeli. Ha mantingut fidel als meus orígens i m'ha compromès en l'acció. Mantingut els meus orígens de fill d'antics pagesos, fill d'un treballador de tramvies i d'una dona de la neteja, visquent en un barri obrer com era la Florida. I compromès en l'acció social que s'ha desenvolupat primer en l'acció de barri, en la política, en el sindicat, en el treball, sempre, i en la família sempre, també. Vull destacar en l'acció política el que ha representat per mi ser un cristià d'ACO, l'acció política. Sempre honradesa, honestitat, lealtat, coherència en el que es diu, el que es pensa i el que es fa, o el que es deia, no mentir, ni dir mitges veritats, ni insinuacions, fer entendre la solidaritat com a fraternitat, pair, revisar, valorar les alegries i també les decepcions, i valorar les persones no com enemics, sinó com adversaris polítics. Controlar també la pròpia ambició política, el poder, la il·lusió. Explicar l'acció política quan es governa les limitacions que en té i quan s'està a l'oposició, el desagradable o incomprès que pot ser a vegades. I també m'ha ajudat a assumir riscos. Pèrdua de diners, pèrdua de temps familiar, pèrdua de senzillesa personal, estancament professional. Amb tot això m'ha ajudat l'ACO. Coneixem Jaume Ribas i em va dir, mira, si vols, jo a mode de pensar meu, el meu treball és veure barraques, veure malalt, veure tuberculosos i el cotolingo. Llavors vaig dir, doncs això és el que buscava, no ho havia descobert. Jo anava a una parròquia que si no anaves a mi era pecat, que el dia que mories anaves a l'infern. Tot això m'havia fet un Jesús de por. Llavors vaig descobrir un Déu vivent. Això és el que em va fer viure i tornar a començar a descobrir un Déu vivent. Llavors jo aquí us felicito, perquè no solament era això, anàvem a un sindicat, anàvem a manifestacions, vam començar amb acció de veïns, estàvem amb l'USO també, estàvem compromesos amb el barri. Us ha acompanyat amb tot això. És que ha sigut baixes a l'ACO que hem sigut així, si no, no haguéssim sigut així, això segur. Home, la revisió de vida. La revisió de vida, perquè fèiem cada mes revisió de vida. En fi, vull dir, el grup que estem ara, que pràcticament... Una lluita maca va ser lograr un casal, casal d'avis, i llavors començava a ser i Sant Andreu, molt interessant, va fer moltes coses. En tots els aspectes de la vida ha sigut un punt de reflexió i de que les coses no s'hagin fet de qualsevol manera, sinó que hagin tingut en compte la gent del nostre costat, com ens hem compromès a les coses que hem fet, el tipus de vida que hem portat, i els revises en el grup, no és que tinguis de fer el que el grup diu, però el grup t'ajuda molt a pensar, a revisar el que és necessari, el que,
el que passa en aquest moment, no solament veure la cosa externa, sinó l'interior de les coses que tenen les persones que tens al voltant, i per tant això, vulgues que no, et va marcant un estil de vida. I és el que amb l'ACO ens ha anat ajudant. Presentat el tenir les responsabilitats... Bueno, sí, no, i a més, per exemple, hi ha moltes coses que t'han ajudat a veure, o sigui, una cosa que pot ser molt tonta, haver arribat un moment que vam descobrir que tots eren matrimonis, però que l'ACO no és un moviment de matrimonis, és un moviment de gent adulta. Per tant, van haver-hi persones adultes que no estaven casades i que es van incorporar al nostre grup. Això va ser, encara l'ACO va ser tot un... No, no, és que som un moviment de gent adulta. O sigui, que de fet, a la còpia del temps vas veient, i amb la responsabilitat que vas agafant, vas veient noves necessitats degut al canvi de les situacions, del temps, de les realitats que són diferents i canviants d'una vegada a una altra. Llavors, les responsabilitats, ui, doncs clar, per exemple, conèixer molt més a la gent. Ha representat molt, perquè m'ha donat també molta força a mi per enfrontar-me en tots els aspectes de la meva vida, sobretot amb els compromisos de barri, compromisos de feina, compromisos de responsabilitat amb intentar, diguem, construir una manera la família, i això... A les realitats d'aquest moment, i que la gent és prou llesta i prou intel·ligent perquè es vagin adaptant a noves formes. En si l'ACO una miqueta m'ha ajudat molt durant tota la meva vida, perquè el grup que he tingut, que han sigut diversos, han anat canviant, doncs, però tots, sempre l'aspecte és el mateix, revisió de vida, i amb la revisió de vida buscar el que Déu vol de nosaltres. I el que la classe obrera també, en el cada moment, ha necessitat i hem pogut nosaltres donar resposta. La revisió de vida és vital, perquè amb la revisió de vida surt la teva persona interna. I això és important, descobrir-te tu mateix. Perquè si surt la teva persona amb la revisió, descobreixes allò que falseges, allò que no has fet bé, allò que cal canviar i allò que et compromets i que fins ara no t'havies compromès. Per acabar, em demanen que crec que ACO ara una cosa que no hem d'aconseguir és adaptar sempre, contínuament, el concepte de treballador. Què és ser un treballador avui, ara i en els anys propers? És un repte fer-ho. Que m'ha portat viure molt feliç. Patir molt perquè ja estàs ficat en el merder de la vida, i viure feliç perquè veig que podem anar sortint i tirant cap amunt. Que m'heu deixat que parli Sant Pare sobre la necessitat d'una política social. Necessitem una política social i necessitem una església social, no clerical. Jesús, per poder ressuscitar. La història de Jesús no s'acaba en la creu. La història de l'ACO no s'acaba en el sofriment. Sense revisió de vida no hi ha ACO. Llavors, coses que poden semblar tontes, però que són molt importants, jo crec, i és les trobades de zona. O sigui, per exemple, ahir en vam tenir una, aquí, el fet de veure com gent molt més jove es va incorporant i continua tinguent inquietuds amb la forma d'educar els fills i com... O sigui, és una forma de coneixement de la gent que tens més propera i que val molt la pena. Que, per tant, jo crec que no ens tenim de deixar perdre les reunions de zona. Aquí n'hem fet de molt diferents, es tenen d'adaptar a la realitat del temps. Veure que continua havent-hi gent que està preocupada
com fer perquè al seu voltant la gent coneixi a Crist i coneixi la realitat de la classe obrera, que no és la que ens pinten per la tele. Això em fa molta il·lusió, veure que no és que a passar dels anys això continua i que llavors és molt diferent perquè ens tenim d'adaptar. Ens agrada, ens agrada trobar-nos, revisar la vida i tenim necessitat vital de no perdre contacte, perquè és l'única realitat que podem parlar amb les persones tal qual pensem i som. Cosa que això no puc fer-ho a tot arreu. És això, no? Tinc tota la meva estimació, que tingueu un bon dia i aprofiteu-ho. Val la pena. Aquesta, adéu. Bona tarda.